Nuestra paciente cree que ella es esta alumna. Hay que tener alguna ilusión para poder vivir. Y es eso, de eso trata la película. Aunque esa ilusión sea loca, es preferible tener una ilusión loca que no tener ninguna. Y el amor es, en este caso, el amor difícil, no, difícil de concretar, es en este caso la peli. Lo que cuenta la película no deja de ser una historia de amor, ¿no? Amor quizá con un grado de, bueno, pues de obsesión. La pintura no cuenta una clase de música. Cuenta la historia de un amor prohibido. És un psiquiatre que no, em sembla que no és gaire feliç, que té bastants problemes també a la seva vida. És un psiquiatre que el paper que juga a la pel·lícula és dir-li a una persona que és una somiadora, una persona que està gairebé, segons ell, científicament en deliri, no? Posar-li els peus a terra i dir que la seva il·lusió no és certa, no té cap motiu de ser i és només una il·lusió que està al seu cap. És algo molt, molt mental i que segueix sempre la seva ment, no el seu instint ni la seva emoció. No? Hi ha algú que està viu d'aquí cap amunt i això realment és una mica avorrit, em sembla, la vida, viure d'aquí cap amunt. No? És un personatge complejo, con una mente laberíntica. Y bueno, pues no deja de ser alguien que, como todos los demás, cree y crea su propia realidad, ¿no? Ella cree en algo tan fuertemente, con tanta pasión y con tanta vehemencia, que lo crea. Julia. Enamoramiento es un estado alterado de conciencia, ¿no? Entonces es un chute brutal. Así que sí, claro. He sido una anécdota dentro de un río. Evidentment, sí. Quedarà aquí. Sí. I vostè?